Què tal? Benvinguts, benvingudes. Està una mica alt, això, no? Ho baixarem una mica. Què tal? Benvinguts, benvingudes. Tornem a estar aquí un dia més. Concretament som el 19 de juliol de 2024. Em dic Jacint Casademont i estem en directe al meu canal de Twitch. Què tal? Com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. Jo estic... bé. No estic per tirar coets, però estic bé. Més que res perquè si em seguiu per xarxes ja ho deveu saber, perquè és... Bueno, ho he fet públic. Acabo de passar la Covid. Hòstia, no he canviat el títol. No he canviat el títol del vídeo. Estic fent un directe que diu Thor, saps? Com que no? A veure, canviem el títol. Què fico? Directe improvisat. Improvisat. Sant. Tornem-hi. Ara millor, no? Sí, ara millor, ja està. S'ha actualitzat? Ha actualitzat. Doncs això, estic en directe, dia 19, 7, 19. 19 de juliol de 2024. I res, són les 5 i 21 de la tarda, o sigui que és una molt mala hora per fer un directe, però he de fer directe. Perquè avui, sí, en principi perquè avui, però també perquè us devia... Bé, ja ho sabeu, bueno, us ho explico, si no, us ho explico, que és molt ràpid. Aquest mes de juliol el que he decidit és fer un vídeo per TikTok diari, ¿vale? Cada dia estic penjant un vídeo a TikTok, que gravo aquell mateix dia, d'acord? És fàcil. Doncs el que passa és que ahir, literalment, em vaig quedar adormit i no vaig poder fer el vídeo. O sigui, ahir vaig treballar tot el dia i ja arribo a casa, sopo, estic una mica amb la nena i demés, i quan dic vaig a fer el TikTok, em tombo al llit i em quedo dormit. I havia de fer un vídeo d'ahir de TikTok i no el vaig fer. El faré avui. Avui faré vídeo i suposo que en faré dos, per compensar una mica. Però bueno, que la meva intenció no era trencar la promesa, però la vaig acabar trencant i em sap greu. Demano disculpes a tots els meus seguidors, que deveu ser tres persones, per no fer el vídeo ahir. D'acord? Us demano disculpes de tot cor. És que estic mirant molt per la finestra. Sabeu per què estic mirant molt per la finestra? Perquè crec que està a punt de ploure. I jo mira que segueixo la previsió meteorològica i no ho he vist en cap moment que avui hagués de ploure. Per això vaig sentint com trons i vaig mirant cap enfora per mirar si descobreixo si plou. Però de moment sento trons, però no veig que plogui. Sigui com sigui, aquí estem, en directe, per fer-la petar una estona. A més, que últimament us tinc una mica abandonats, els de Twitch, i hi ha molts factors, moltes causes per les quals us tinc una mica abandonats i que em sap molt de greu i que espero posar-hi remei bastant aviat. Bastant aviat, val? Avui serà una mica d'aquells vídeos de merda on te demano moltes disculpes, bla, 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 bla. Però és cert que, bé, puc demanar disculpes perquè han passat coses per les quals puc demanar disculpes. Si no, no demanaria disculpes. Però on comencem? És que hi ha moltes coses que vull comentar i com que fa temps que no parlem així cara a cara, tu i jo, doncs que us volia explicar. Si voleu, comencem per això de Twitch. Com ja sabeu, aquest any ha sigut molt complicat que jo em volgués connectar a Twitch. No ha sigut per falta de ganes, sinó perquè ja sabeu que he tingut problemes que han fet que no pogués estar tant per Twitch com m'agradaria. Primer de tot, ja sabeu, tinc una feina estable. Quan jo no tenia una feina o no tenia una feina estable, sí que podia dedicar moltes hores a fer a Twitch i moltes coses. Ara tinc una feina estable que m'ocupa 40 hores a la setmana, o sigui, una jornada completa, més una altra feina, que ja sabeu quina és, que si voleu després en parlarem, que és les col·laboracions que faig per TV3, que també em resten força temps. Això sumem que sóc pare, com ja sabeu tots, que tinc parella, o sigui, tinc una vida familiar a la qual he de respondre, he d'estar per ells i de més. També ja sabeu que he tingut el problema familiar, la meva mare va morir, cosa que també va fer que em costés bastant tornar a reprendre el ritme i tot això. I d'altres problemes que tinc, que tampoc us vull omplir el cap, però tinc moltes coses, molt fronts oberts, que gràcies a Déu, aquest mes de juliol, coses que portava mig any
arrastrant s'han solucionat. O sigui, tots els mal de caps, coses que em restaven molt de temps i a més, aquest mes de juliol, ja tirant cap a mitjans de juliol, bona part d'aquests temes ja estan tancats. Què vol dir això? Que ja començo a tenir una mica de pau interior. Ha costat, però finalment van reviure-gen. Què tal, senyor? Què tal? Tot bé? Pel que us deia, tots aquests mal de caps que portava, diferents fronts oberts, i que hi havia problemes de tot tipus, des de més rotllo de relacions, també monetaris... O sigui, tots els problemes que pot tenir una persona normal al llarg de, jo què sé, 5 anys, jo he tingut bastanta mala sort aquest any i he acumulat molts problemes des de principis de febrer fins ara. I ara, aquest mes de juliol, per fi he tancat quasi tots aquests temes. Hi ha algun tema que potser em queda tallar algun flequillo i de més, però està tot bastant ja calmat. Igualment, ara a finals de juliol, que s'acabi juliol, i a l'agost tinc vacances. I la meva intenció a l'agost, a les 2 setmanes que tinc de vacances, sí que és de fer una desconnexió molt completa. Perquè seran les primeres vacances després de tot aquest merder que he tingut que realment podré dir, escolta, no tinc res amb el que pensar, amb el que trencar-me el cap, vinc a desconnectar i a passar-ho bé. Perquè la veritat és que ho necessito. I com que dintre res ja torna a ser l'any que ve i tornarem a fer coses, doncs que estiguem tranquils, val? Doncs ja us dic, us demano disculpes perquè no hi ha hagut tants directes. M'hauria agradat fer més directes, m'hauria agradat fer més podcasts, però vida personal i professional no hem passat per un bon any, cosa que és lògic i normal i a tots ens ha passat. I jo, que sóc una figura, no diré pública, però sí que estic molt exposada, veieu de seguida, que, bé, que no estava tan actiu o tal. Això no vol dir que en cap moment hagi deixat les xarxes ni de crear contingut, perquè sempre heu tingut o TikToks o publicacions d'Instagram, o he penjat un vídeo a YouTube, o qualsevol, o he fet una presentació, he fet mil coses. Però a l'agost sí que feia una mica de peron, no és d'aquells perons, perquè m'entengueu. Ah, hola, Eva. No hauries de demanar disculpes, la vida. Sí, però em sap greu perquè jo sempre he sigut una persona que... I també sé per què dic perdó, perquè hi ha gent, i això en parlarem després, si voleu, hi ha gent que, com que veu que he començat a fer coses per TV3 de manera regular, es pensen que això vol dir que ja deixaré de fer coses. O sigui, ah, com que ara ja TV3 et paga per fer coses, ja no faràs coses com per dir el que fas tota la vida. I no és així. Jo us dic perquè sempre us ho he dit que la meva intenció és ojalà pugui estar treballant amb TV3 perquè això em permet tenir uns calés i una seguretat que em permet fer més contingut al meu aire a través de les xarxes, ja sigui Twitch, ja sigui YouTube, el que sigui. També és cert que últimament, l'últim any, sobretot, crec que he deixat de fer molta cosa per xarxes, molt de contingut, però perquè també he intentat prioritzar bastant la qualitat. Si veig que vull fer una cosa, però crec que no tindrà la suficient qualitat, estic en un moment de la meva vida que prefereixo fer menys cosa, però que estigui millor. No em vull autoimposar cada dia a fer o fer o fer o fer per intentar destacar o per intentar passar-m'ho bé. No, ara faré les coses simplement perquè sí, m'ho passi bé, però que també tingui un mínim de qualitat. Si no té un mínim de qualitat, ja, doncs no ho he de fer. I fer coses per obligació, per criar l'atenció i tot això, la veritat, ara mateix no ho necessito. Ja us dic, no sóc una figura pública, no sóc un famós, però sí que la seguretat aquesta de tenir una feina estable, més les meves col·laboracions amb TV3, sí que em permet dir, escolta, tinc ganes de fer això, i si cal dedicar 3 dies a preparar un vídeo, ara m'ho puc permetre. Abans, per intentar destacar o captar nova audiència o fidelitzar el públic, potser sí que necessitava
fer més contingut de la manera que fos per estar sempre allà. Ara, actualment ja no ho necessito. Crec que el tema és posicionar-se i fer recerca del teu target. És una de les coses que n'estic molt orgullós, que últimament, sobretot amb els vídeos de YouTube m'ho he notat, sí que hi ha temes que sé que ho petaré, com coses de true crime i tot això, sé que em funcionaran molt bé, em donen molt de rèdit, em funcionen molt bé, però és cert que ara sí que sé quan faig un vídeo l'audiència que tindrà, si funcionarà millor o pitjor. Alguns ens sorprenen gratament i tenen més audiència del que m'esperava, però sí que ja començo a entendre molt la gent que em veu, com dius tu, el target, el meu públic. Tinc un públic no molt ampli, no ens enganyem, no rastro milions, no em venen les marques al darrere perquè les promocioni, no és el cas, però sí que sé quines tecles tocar, o sigui, què he de fer per tenir com a mínim la meva audiència que estigui satisfeta i que alhora jo senti que són productes de profit. Per què us parlo d'això? Doncs perquè, en part, també és un tema que volia tractar avui que em sembla interessant. Perquè m'ha començat a fer por aquest tema. Per això us ho vull parlar i per deixar les coses bastant, bastant clares. Mira, jo vaig conèixer YouTube arrel de crims. A veure, és indubtable que tot el que sigui comentar crims m'ha donat una audiència que d'altra manera no hauria tingut. I també vinc al mateix. Mira, jo quan es va anunciar Thor tenia clar que la sèrie de Thor la volia fer dins Enigmes Pendents perquè és el meu format estrella, sé que em funciona molt bé i de més. I com us vaig explicar en Xavi, abans de començar ja em va dir que ell, per temes horaris laborals, li era impossible fer-ho. Jo, com ja sabeu, tinc bona relació amb la Laia Vilaseca i de seguida que vaig veure que en Xavi no podia, vaig dir, doncs, era buscar algú per comentar la jugada perquè si no perd bastant la gràcia. I de seguida em va venir el nom de la Laia al cap i quan vaig coincidir amb ella li vaig dir, escolta, què et sembla si passes a fer Enigmes Pendents amb mi? Ella m'ho va dir, diu, hòstia, però quan Xavi ho sàpiga, li vaig comentar en Xavi, cap problema, tal. Però és que jo tenia molt clar que la Laia, siguent com és, amb les virtuts que té, donaria molt de joc. I us he de dir que, vet aquí, perquè us dic que jo començo a entendre el meu públic, encara que el públic no ho sàpiga veure. Quan jo vaig dir que la Laia substituïa, entre cometes, que en realitat no substitueix, però ocupava el lloc d'en Xavi, i us ho dic amb la mà al cor, vaig rebre molts comentaris, alguns lamentant-se que no hi hagués en Xavi, d'altres amb to amenaçador, i que tothom deia que, bueno, tothom, tots els comentaris que rebia eren buf, buf, clar, és que en Xavi, i jo sé que en Xavi, com diu en Van Reviewgen, Ruben, jo sé que funciona molt bé, que funcionem molt bé com a equip, però també tenia clar que si ell no hi era, el que no podia agafar era una altra persona que fos exactament igual. Necessitava un perfil completament diferent. Perquè si no, tots tenien comparacions i la gent se'n cansaria. I quan vaig agafar la Laia, jo sabia, perquè he coincidit amb ella en diverses ocasions, li he presentat el llibre, o sigui, hem parlat molt, i de més, jo tenia clar que la Laia tenia molt de potencial. Però al principi ningú ho veia, que és lògic i normal. I ho entenc perfectament. Però és que ningú està en poder d'amenaçar ningú. La Laia ho ha petat. Sí, sí. Però jo, no aniré a buscar els missatges, però he rebut missatges de rotllo, escolta, que jo, bueno, aquests missatges no els vaig contestar, però era com immediatament que torni en Xavi, perquè... I era, no, tio, a veure, tranquil, si no pot ser-hi en Xavi, tenim la Laia, i ho farà igual de bé. Doncs sí, vaig rebre missatges, que no vaig tema per la meva vida ni molt menys, però era com, escolta, primer de tot, jo entenc que en Xavi t'agrada, a tots ens agrada en Xavi, però no hi pot ser, dona una oportunitat a aquesta noia que comença amb mi. Prova. Però jo tenia clar que ho petaria. Fins i tot, abans de decidir-me per la Laia, havia pensat que cada programa que fa una persona diferent per comentar-ho.
Però de seguida, hasta la Laia m'ho va dir, diu, fem el primer programa i si veiem que surt bé, segueixo. I jo vaig dir, no, no, és que acabaràs seguint. I tal com bueno, ho heu vist tots, la Laia ho ha fet molt i molt i molt bé. Tant que ara rebo missatges dient-me que deixi de fer vídeos, deixi de fer aquestes coses que fas tu sol i que torni la Laia. Em fa molta gràcia, o sigui, estic content de que a molta gent li ha costat, però finalment han entès que la Laia ho fa molt i molt bé, dona molt de joc. Jo crec que fem bona parella davant de les càmeres, o sigui, sabem jugar, estirar un per aquí, l'altre per allà. A vegades quan ens escrivim ell em fa bromes, jo li faig bromes, ens tirem merda al damunt de l'altre, però en plan de conya. És divertit. I al final la gent ha descobert que la Laia ho podia fer també molt bé. Vol dir que ho fa millor que en Xavi? No, vol dir que ho fa diferent. En Xavi tira per una banda i la Laia ho fa per una altra. I si faig una altra cosa i veig que la Laia o en Xavi no poden, o que simplement jo penso que no hi encaixen amb el que vull fer, buscaré una altra persona que jo cregui que pot funcionar. I sí, sé que hi ha molta gent que li molesta canviar les fórmules i a més, però també us he de dir que jo m'avorreixo si ja estic fent sempre exactament el mateix. Enigmes Pendents porta 3 anys fent-se. Va estar un any enter fent-se cada setmana, durant un any. Enteneu que també pugui prendre'm alguns dies o mesos, fins i tot, de dir, pues, no ho faig. El xerrant amb, em sembla que vaig estar, si no m'equivoco, quasi 6 o 8 mesos, cada setmana, fent el xerrant amb. Que el xerrant amb són les entrevistes que faig. La gent es pensa que és agafar i seure, no, amics. Abans de fer l'entrevista he de contactar amb aquella persona, mirar si per horari pot bé, fer-li les miniatures i, a més, recordar-li, penjar-li, bueno, penjar-li, dir-li que ho pengi, el que li comparteixo i de més. Fer-ne la públic, com és obvi i normal, i també preparar-me l'entrevista. Que vulguis que no, no és el mateix preparar-te una entrevista a una persona que és famosa, que coneixes tota la seva vida, a, en canvi, gent, vinc estressat de penjar vídeo i em trobo amb aquest directe improvisat. Genial, em sembla. Welcome. Doncs, el que us deia, entrevistar gent que no tens temps, no tens temps, que no pots indagar en la vida de certes persones perquè no són conegudes. I jo, el que he fet moltes vegades al xerrant amb, veu una persona per xarxes que em cau bé i el convido i l'entrevisto. Això de xerrant amb, a part d'un compromís ineludible que tenia, ho vull reemprendre, però sí que ho vull reemprendre amb una mica de be cool, keep calm, val? Perquè tinc ganes de fer-ho. I ara també he de dir que estic en un moment de la meva vida que, gràcies a Déu, estic coneguent a molta gent nova. Professionalment parlant. No sé si ho vau veure, però Off Topic, Jasmine, la camiseta és d'un equip de futbol, molt a molt. Doncs no, bueno, és estil camiseta de futbol, però és de Chetos. La samarreta em recorda molt, no sé per què, a Man de Gref. No vol dir que jo vulgui ser negre, ni molt menys. Me la vaig comprar, em sembla, si no, no vull mentir, eh? No vull mentir, però em sembla que em va costar 2 € al Primark. Em sembla que era, sí, perquè se la volien treure la moneda en remate d'aquells finals i em vaig comprar. Em sembla que era això per 2 € i una sudadera del mateix estil també de Chetos per 5 €. I les faig servir per anar per casa, perquè són, o sigui, no m'ho ficaria per anar pel carrer, però així per fer una mica les notes per casa em sembla guapa. El que us deia, no sé si ho vau veure, però l'altre dia em van convidar, això també és una cosa que he de dir. Clar que faig menys directes perquè també estic a moltes presentacions, molts d'actes m'estan començant a convidar ja. I vulguis que no resta temps, perquè has d'anar a Barcelona, has d'anar a Girona, has de llegir-te un llibre per fer la presentació. O sigui que també són coses que m'estan traient temps, que no és que em traguin temps, o sigui, l'estic invertint en altres coses que abans no feia potser tant.
Doncs l'altre dia, la setmana passada, vaig anar, mira, ja fa just una setmana, a Girona a presentar l'Estiu Negre. I clar, vaig coincidir amb gent que no coneixia el mundillo de la novel·la negra i de més, i clar, vaig fer contacte amb gent superinteressant que m'agradaria convidar-los també al xerrant amb. Enllaçant amb el que he dit abans, a l'agost, que tindré 2 setmanes de vacances, sí que faré molta desconnexió. Però la meva idea és, a partir de setembre, començar setembre ja amb un plàning bastant marcat i realista. Què vol dir això? Que voldré tenir un plàning exactament del que faig, de creació de contingut, però que sigui tocant de peus a terra. O sigui, que no em pugui trair a mi mateix amb arguments de no he tingut temps, no he pogut, no sé què, no sé quantos. No. Per exemple, si el xerrant amb abans el feia un cop per setmana, pot ser que torni a fer el xerrant amb, però que ho faci un cop al mes. Pot ser que Enigmes Pendents no en doni per fer-lo cada setmana, però sí que el faci un cop al mes. I així amb moltes coses. En lloc de fer 6 podcasts com havia arribat a fer al mes, de diferents programes, potser reduir-ho. I potser fer un mes el de creure's la clau, l'altre fer el de coses estranyes, l'altre fer el racó d'Agatha Christie, o sigui, dividir-m'ho més, potser donar-hi més espai, però sense trair-me a mi mateix amb les coses que vull fer, perquè tot el que he anat fent m'agradaria mantenir-ho, perquè jo crec que tant creure és la clau com el racó d'Agatha Christie, tot és que m'ho passo molt bé fent-ho. El que passa és que, com us he dit, problemes a la vida laboral, personal i de més, ha fet que tingui que baixar bastant el ritme. Però tot el que feia és que m'agradava fer-ho. És més, exclusiva. I en Jaume ho va comentar l'altre dia. Que, a veure quan es repeteix. La meva intenció és trobar un moment de la meva vida per tornar a fer un maleïts malparits. Ja sigui un especial, ja sigui de forma regular, ja sigui en videopodcast, no ho sé, però que he de tornar a fer un maleïts malparits, ho dono per segur i acabarà passant. No sé quan, també us ho dic. Però sí que tinc ganes de tornar a trobar-me amb en Jaume, perquè amb en Jaume hem sigut parella de creació de continguts durant molt de temps i tinc ganes de tornar-hi. Què més? A veure, parlem del tema. Per què us dic setembre? Setembre és... Tinc planejat tornar... Això, marcar-me un ritme, marcar-me unes fites i anar fent, val? Us ho dic. Us ho dic perquè no sé si és públic o quan es farà públic, però crec que ho puc dir. Si no, potser em foten fora. A veure, senyores, senyors, estan passant coses, si voleu avisar a la gent que coneixeu i de més. Però bé, us ho explico. Tinc una notícia que m'alegra molt comunicar-vos i que em fa bastanta il·lusió, que és, ni més ni menys, m'ho van comentar farà unes 3 setmanetes, encara no, 2 setmanes, va, por ahí, por ahí. Com tots sabeu, he col·laborat amb el programa Nervi aquesta temporada i crec que no s'ha fet públic, però sí que algú ho ha dit públicament, o sigui que entenc que és oficiós. Nervi torna la temporada que ve i ja començarà començant temporada. Aquest any va començar al maig, però a l'octubre, pel que he llegit, torna Nervi, el programa cultural de TV3 i el Canal 33 i la plataforma 3CAT. I sembla que jo renovo si tot segueix en peu, o sigui que seguiré l'any que ve participant a Nervi, suposo que fent exactament el que feia fins ara, que és fer la meva pròpia secció amb recomanacions culturals. Per què és tan important? Doncs perquè Nervi, a veure, les audiències no han acabat d'anar del tot bé. És un programa cultural, que ja sabem que això costa, però sembla que hi ha confiança amb el programa, hi ha confiança amb l'equip i el que vaig parlar amb el director del programa,
em va comentar que en principi compten amb mi per seguir la temporada que ve, fent, suposo, la secció que ja estava fent, que n'estic molt content i que també en vull parlar, ara en parlarem, si voleu. Però és que potser hi haurà alguna cosa més. I és aquí on no puc dir-vos què. Però l'any que ve a Nervi, surto jo, això sembla bastant, bastant tancat ja, i pot ser que us emporteu una sorpresa perquè m'han comentat que pot ser que m'ofereixin una altra cosa. O sigui que, be cool, molt content, ja us dic, molt content, i, joder, que vulguis que no, tens una seguretat a l'esquena, que és una cosa que trobava molt a faltar, de tenir un curro de 40 hores, que em dona de menjar i per viure i de més, i a més tenir una altra feina, que també són moltes hores, que, joder, t'ajuda a intentar estalviar, a pagar-te algun capritxo de tant en tant, per què no? Aquí. I que la meva intenció també és part d'aquests calés que guanyi amb Nervi o que he guanyat amb Nervi, sí que hi haurà una mica d'inversió. Inversió en què? En vosaltres, en mi, perquè vull millorar o vull ampliar una mica més l'equip que ja tinc. Tinc la càmera nova, que ja veieu que ni punt de comparació amb la càmera que tenia abans, però també vull comprar un altre micro. Segurament compraré una altra càmera. Segurament faré una inversió amb il·luminació d'aquesta habitació. Vull ficar-me uns focus, bueno, uns panels de LED perquè m'il·luminin i tal, i tenir la il·luminació al 1000x1000. Vull una il·luminació que no tingui ni que pensar, d'aquelles que es graduen i tal, i que ja tingui la posició exacta on he d'estar, bla, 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 bla. Doncs això és en part en què vull gastar els calés. Perquè vull pujar una mica més de nivell. Val? Vull que el contingut sigui bo, però que l'envoltori també tingui una qualitat molt bona. Ja us dic, es farà a poc a poc. També tinc parlat amb el meu amic, en Jordi Galderic, que m'he de fer una sessió de fotos perquè també m'he donat que, bé, vulguis que no surts per la tele, vulguis que no, tens coses que funcionen i tal, i crec que he de renovar una mica les imatges de perfil, per fer després miniatures i a més, he de tenir un book i cosetes d'aquestes, amb fotos bones, de qualitat, per poder-hi treballar, perquè, vulguis que no, pam, es necessiten aquestes cosetes. I després hi ha una altra cosa que també estic treballant, que això ja és més a llarg plaç, però sí que vull començar a no només fer contingut molt independent, sinó començar a tenir alguna estructura al meu voltant. Començar a tenir gent al meu voltant que ja no siguin simples col·laboradors, sinó muntar una espècie d'equip de gent al meu voltant. No em vull flipar, eh? O sigui, no serà res exagerat, però sí que vull tenir una cosa que puguem tocar, que existeixi, que on jo no pugui arribar altra gent i que tinguem projectes en comú. Ja ho veureu perquè sí que vull fer aquest pas perquè noto que estic fent les coses que m'agraden, m'ho estic passant bé, però sí que he de fer un petit pas perquè també les feines que em van arribant cada vegada necessiten més. I ja ho veureu. Retomo un tema d'abans. Com us he dit, vaig anar a l'Estiu Negre, vaig coincidir amb la Laia Vilaseca, també amb en Jordi Dausà, bueno, amb en Cesc, la Tura, en Jordi Grau, en Iago, la Clàdis, que, bueno, la Maribel, és com un munt de gent, val? Vam estar parlant amb la Laia. Hi ha molta gent que ens està demanant, tant a mi com la Laia, que tornem a fer una cosa plegats. O sigui que tornem a fer lo de estan passant coses. Graveu-vos a foc el que us comentaré ara.
La Lària i jo, tan bon punt vam acabar Enigmes Pendents, vam dir que ens ho havíem passat molt bé, que creiem que el que havíem ofert era una cosa que estava bé, un producte de qualitat. No dic que sigui meravellós si us canvi la vida, però sí que era entretingut i estava bé, i estava bé, estava bé. I que la gent li ha agradat, que això també en part és molt important. I vam dir que volem repetir. El que passa és que tenim un problema. Que què fem? I portem ja, des que va acabant Enigmes Pendents, la Laia i jo parlant de què volem fer. I tenim diverses idees. És més, coses del destí que ens han passat ens estan marcant un camí de coses per fer. Però després nosaltres també tenim una idea que ens agradaria molt fer. I estem ara amb el... Tenim la idea del que volem fer, més o menys, i ara falta decidir-nos exactament què és el que fem amb aquella idea. Us demano paciència. Us demano paciència, perquè és un producte que li estem donant voltes, i ja sabeu que a mi m'agrada molt pensar en projectes, però la Laia sé que també és de donar-li voltes a les coses i de més, provocar els propis crims a comentar... Cogoro Mouri, sembla que ho feia. No. Però la idea que tenim és molt heavy. I ho dic en sèrio. La idea que hem tingut jo i la Laia és una cosa que mai s'ha fet, diria, a Catalunya. Com ho tenim pensat, eh? I és que no puc dir, però és una cosa que si realment ho tirem endavant, que és una cosa que serà un projecte seu i meu, però, com he dit abans, estem muntant una cosa tot al voltant, com un equip tot al voltant. I si ho tirem endavant, no diré res, però res, si ho tirem endavant, és molt heavy, perquè és un projecte independent, però amb una visió de com dir-ho, d'impacte molt gran. O sigui, és una cosa sí que existeix, s'ha fet abans, aquí no s'ha fet mai, tal com ho plantegem nosaltres, no s'ha fet mai. Potser hi ha hagut alguna cosa semblant, però no és el mateix. I si ho tirem endavant, que ara estem en la fase de vale, volem fer això, ara ens falta què fem exactament, serà molt, molt xulo. Serà un projecte d'aquells que quedarem marcats, tant ella com jo, per haver-ho fet. En el bon sentit, eh? O sigui, no. Farem una cosa, ja us dic, que... És més, l'altre dia que vam quedar, vam fer una espècie de prova i em va semblar espectacular. Us ho deixaria veure, però no us ho deixaré veure perquè li podria treure la gràcia. Però el que vam provar pot ser que serveixi per un futur. Molt xulo, ja us dic. Estem treballant amb la Laia i pensant-hi molt fort i pot ser molt xulo. També la gent que m'ha preguntat i amb en Xavi tornareu a fer alguna cosa? En Xavi segueix tinguent aquests horaris impossibles, però en Xavi em va tirar un repte a la cara d'una proposta d'una cosa per fer i que encara que no ho estiguem parlant dia a dia, perquè també us dic, jo amb en Xavi la comunicació que tenim és fluida perquè tenim un xat junts, bueno, és el xat de Pànic a la Ciutat, parlem per allà, que també hi ha en Francesc, però amb en Xavi tenim... Em va dir d'una idea de projecte, jo li vaig dir que em semblava superxulo, que em semblava bé, però que volia temps per mirar exactament com l'endreçàvem. Però us molarà. I que no té res a veure amb el que farem amb la Laia. Però res. Però us molarà. I sortirà endavant, suposo. El que passa és que és això, eh? Ara estic en el moment de que arribi agost, que vull desconnectar 15 dies. 15 dies. Què més us volia comentar? Què portem ja? 38 minuts? Vale.
Tema, repetim, el de Nervi. Re, us volia explicar una mica la meva experiència amb Nervi perquè, joder, em fa il·lusió parlar-ne i és un tema que m'agrada molt. He de dir que m'ha sorprès la mà de gent que es mira el programa, perquè realment he rebut bastants comentaris que bo. És que m'acaben de passar un missatge que em fa molta gràcia. Doncs, què us deia? Això, Nervi. Bastanta gent s'ho veu. És més, m'ha començat a reconèixer gent. Cosa que és flipant perquè és un programa que emeten a les 11:30 de la nit a TV3, un dijous. Però sí, m'ha vist gent. És cert que les meves peces, que es pengen després a YouTube, no ho han patat d'audiència, no ens enganyem, però he de dir que, bueno, i aquí ho faig públic i no l'hi he verbalitzat mai, però mil gràcies. O sigui, així em reclama el nano, bon cap de setmana. Igualment. Això ho he de dir. He de donar les gràcies a la persona que ha confiat en mi per estar a Nervi, que és en Marc. En Marc és un... Bueno, és una bellíssima persona, us juro que és una d'aquelles persones que, si no el tinguessis d'amic, t'agradaria tenir-lo d'amic. A veure, jo no sóc amic seu, o sigui, tinc bona relació i tal, però clar, és que coincidim ben bé per feina, perquè ell viu una banda i jo visc una altra i tal. Però us he de dir que en Marc és el responsable, en part, de que jo estigui aquí a Nervi, al programa. Va ser ell qui, des d'allà fa temps, va contactar amb mi, ha confiat sempre molt en mi, molt, molt, molt. Com ja sabeu, jo vaig passar a principis d'any un moment super mega complicat a la meva vida i tot i que ell podria haver-me dit, mira, arregla els teus problemes i després ja, si a cas, ja parlem amb tu perquè participis. Des del primer dia que va passar el que va passar, ha estat al meu costat dient-me, agafa't el temps que vulguis, no ve d'un dia, tens llibertat absoluta, confio en tu, sigues tu mateix. I penseu que era el primer cop que jo feia una cosa regularment per TV3, que jo, no sé si ho sabeu, jo no vaig a TV3 a gravar la meva secció la gravo jo mateix, l'edito jo mateix, l'escric jo mateix, o sigui, m'ho faig absolutament tot jo i passo la peça acabada al seu programa. En Marc, des del primer dia, ja us dic, s'ha portat meravellosament amb mi, ha tingut una paciència infinita, però infinita, perquè ja us dic, he tingut molts problemes i he sempre estat allà com, xxt, be cool, relax, fes. Sempre m'ha dit, sigues tu mateix. Jo, la primera peça que vaig fer, que la vaig fer amb tota la bona voluntat del món, no estava en el meu millor moment. En cap moment m'ho va tirar per terra. Em va dir, retoca això, millora això, fes això, no sé què. Sempre m'ha dit les coses de manera super elegant, super fina. Mai m'he sentit malament atacant. No, o sigui, la manera que t'ho diu és preciosa, és una persona amb molt de tacte i molt de cap i que en sap molt de lo seu. Després de tants anys de carrera es nota i en sap un munt. I jo me'n recordo, i encara la tinc guardada, la primera peça que vaig fer jo en solitari per Nervi, que ara ho miro i dic, hòstia, no té res a veure, perquè jo també penseu que no havia vist ni el programa, jo estava fent una peça per un programa que no sabia ni el to, ni res, i que el primer que vaig veure eren imatges de tons ocres, i clar, jo vaig fer, vale, estic fent una secció per un programa cultural de TV3 de colors ocres, vale? Jo vaig anar allà entregant la primera peça pensant en això, i de seguida en Marc em va dir, deixa't anar, deixa't anar, deixa't anar, i em vaig deixar anar. Gràcies a que també tenia la seva confiança darrere que em deia, deixa't anar,
sigues tu mateix. I, hòstia, no sé si... Bueno, sé que podeu. Recupereu les meves primeres accions amb aquestes últimes. I és que no té res a veure. No té res a veure. Les bogeries que m'ha deixat fer en Marc... Jo crec que... O sigui, no sé si mireu Nervi, perquè no ho sé. Però si mireu tot el programa i després la meva secció, a vegades tinc por que em fotin al carrer directament, perquè el meu sentit de l'humor, la manera de fer, els temes que tracto, tot, a vegades costa una mica lligar-ho amb la resta del programa. O sigui, tinc una mica de personalitat pròpia que em fa por no encaixar gens amb el programa. Però Marc sempre m'ha dit que no, que jo tiri, que tiri per aquí, tal com sóc jo. I, hòstia, no sabeu lo content que estic de... Bé aconseguit, en aquest període de la meva vida, fer aquestes seccions amb tanta llibertat, amb tanta confiança al darrere, i que no és tonteria, per una televisió com és TV3, que ja sabeu que és el meu somni des d'aquí de molt petit, arribat a treballar a TV3. O sigui... És que és increïble. Lo bé que m'he sentit, l'orgullós que estic de la feina que he fet, i que sé que encara ho puc fer millor, perquè això sempre ho tinc al cap, de millorar, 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 hòstia, tal, tal. Hi ha coses que em toquen els pebrots, que per mi no les canviaria, però jo entenc que a una televisió hi ha coses que has de fer al mil·límetre. Però, hòstia, que estic molt orgullós, molt de tot el que he fet, de com ho he fet. I ja us dic, segurament en el pitjor moment vital de llarg de tota la meva vida, en 40 anys. I tot i així ho he tirat endavant i ha quedat prou bé. Estic molt orgullós, o sigui que no demano més. Total, que això, que molt content d'haver treballat en Nervi i he dedicat moltes hores. Hi ha vídeos que els he repetit dues vegades la gravació. No, tres vegades els he arribat a repetir algun. A passar-me tot un cap de setmana editant un vídeo de 7 minuts perquè fos tot exacte. O sigui, he pillat, o sigui, treballar 40 hores setmanals i després al cap de setmana seguir treballant igual per fer-lo de TV3. I he invertit moltíssimes hores, i he invertit moltíssim esforç. I he dedicat això molt, molt temps. Però alhora he complert amb el somni que era treballar a TV3, estar en un programa que de debò us ho dic, no sé si el mireu, no el mireu, si us agrada, no us agrada, però hòstia, els temes que es tracten i com es tracten, jo crec que és un programa que es mereixeria molt més del que té, us ho dic, i us ho dic de tot cor, eh? No perquè jo hi participi ni res de tot això. Ja des de fora, si no hi participés, hòstia, hi ha un treball espectacular, espectacular. I és un programa que jo crec que es necessitava a la televisió pública. Ja us dic, actuacions de música, cosa que s'havia perdut, tractar temes culturals, compromesos, en perspectiva de gènere i sense ser pedant, em sembla meravellós. O sigui que per mi és un, no sé, estic molt orgullós de participar-hi. És un programa molt bo. La meva secció, no sé si agrada o no agrada o què, però jo n'estic molt content. Estic molt content de tenir en Marc darrere, sempre aconsellant-me, explicant-me superbé les coses, i a més estic molt, molt content d'això. I estic molt content de que, hòstia, hi hagi una segona temporada del programa, o sigui, una nova oportunitat perquè gent ho descobreixi, i jo seguint-hi participant, que per mi és realment és top poder participar en aquest programa. O sigui que ja us dic, molt, molt content, i recomano que el mireu si no l'heu vist, perquè Nervi està molt bé i n'estic molt content. Què més? No sé si hi ha algun tema que vulgueu que parlem. Sí, que som uns poquets aquí al chat, però és això. Si hi ha algun tema que vulgueu que em parli, parleu ara o calleu per sempre.
Si no, jo de mentre us acabaré de fotre la turra perquè hi ha algun tema més que també volia aprofitar per comentar-lo. Sí? No? No? No hi ha cap pregunta? Doncs bé, us explico. Fes turra, fes turra, vale. Us explico més cosetes. Val. Estic replantejant-me bastant seriosament el meu contingut a YouTube. Com heu vist, el meu contingut a YouTube últimament ha anat variant bastant, podríem dir. Què vull dir amb això? Si recordeu quan vaig començar a fer vídeos per YouTube, fa 8 anys, ja fa 8 anys, crec que sí. Sí, 8 anys, sí. Sí, 8 anys ben bons. Està una mica més, diria. Ah, feia el contingut que estava molt en aquell moment, que era des de Pokémon Go, reptes. Després vaig començar a canviar, vaig començar a fer algunes ressenyes de cinema i de més, bla, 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 bla. I ara és una cosa que m'hi he dedicat des de fa un temps, eh? I és estic fent una espècie de estudi de mercat, podríem dir. Val, m'estic fixant molt en creadors de contingut i amb el panorama que hi ha a Catalunya. Estic observant moltíssim el que es fa a Catalunya. I he començat a treure conclusions, que no vol dir que siguin acertades, però, bueno. I he vist que la creació de contingut a Catalunya té una cosa molt bona i una cosa que considero que és bastant dolenta. La cosa bona, comencem per la bona. Hi ha molts podcasts, fins i tot videopodcasts, que tenen gran qualitat, sobretot qualitat tècnica. És més, us encoratjo a que mireu molts de podcasts, fins i tot alguns amb bastant de pressupost, que no es fan ni a Catalunya ni a Espanya, sinó que es fan més enllà, i els compareu amb podcasts amb pressupost o pressupost molt petit que es fan aquí. La qualitat, ja us dic, tècnica, sobretot, dels podcasts, videopodcasts i de més que es fan aquí, és molt alta. Molt, molt alta. És cert que ara és més fàcil tenir una càmera que estigui bé, un micro que estigui bé i de més. Però és que jo segueixo podcasts més o menys conegudillos americans que tenen menys qualitat que alguns podcasts que es fan aquí de manera bastant independent. Després tenim plataformes com Primavera Sound i de més, que la qualitat és molt bona i perquè té una empresa darrere. De més, jo parlo de coses bastant independents. Total, bravo, chapó, la qualitat mitja, que és bastant alta, dels podcasts, videopods, podcasts en català. Però després també hi ha la part negativa. M'he fixat molt amb el tipus de contingut que es fa aquí a Catalunya. I crec que hem arribat a un punt bastant heavy d'estancament. Com sabeu, després de la pandèmia o durant la pandèmia van començar a fer-se molts podcasts, vídeos per YouTube, tot el que vulgueu. Però ha començat una saturació bastant important. Bastant, bastant important. Tant pel tema, canviem-ho, tant pel tema gèneres, podríem dir, en gènere em refereixo podcast de true crime, podcast de futbol, podcast de política, podcast de no sé què. També de convidats, els convidats a podcasts catalans, no sé si ho heu vist, però bueno, ja ha saturat. Sempre són els mateixos convidats que van saltant de podcast en podcast. Que és cert que tenim una fauna molt petita a Catalunya, però estem saturant. I que hem arribat a un punt que els formats estan morint-se. Que això, el format és molt ampli.
Però, de fet, les tres preguntes típiques a cada programa, com fa la resistència o com fan o quan fas la presentació, dir que fas la mamada, com fan els a la sotana, o sigui, ens estem començant a repetir, ens estem menjant els uns als altres, o sigui, comença a ser tot una mica que sortirem malparats. Crec jo, eh? Crec jo. Ens estem repetint moltíssim amb tot. I jo realment, no és que tingui poca feina, però m'he dedicat a pensar aquestes coses, perquè ningú m'ho ha demanat, i a reflexionar-hi. I he vist que hi ha unes mancances que jo crec que si la creació de contingut en català vol créixer o vol captar nou públic, no s'estan tirant endavant. I és, bueno, no diré estudiat, però sí que he reflexionat sobre aquestes mancances, com encarar-les, i com es podria arribar a fer. I ja no només... O sigui, que també va lligat, eh? O sigui, jo no faig contingut per salvar el català. O sigui, faig contingut en català perquè és la meva llengua, amb la que em sento més còmode. Però sí que sóc conscient que si es fes creació de contingut i cada vegada s'arribés a un ampli aspecte de la societat i aquest cridés l'atenció, nova gent començaria a normalitzar més el català, fins i tot a utilitzar-lo, bla, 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 bla. I jo estic veient que en català hi ha això, certs formats, certs gèneres que estan funcionant a tot el món, però que aquí, a Catalunya, no s'estan fent. I estic mirant de si estic interessat, un, en fer-ho, i en dos, com es podria fer. I l'estic donant moltes voltes, moltes, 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 moltes voltes. I tinc clar que hi ha coses que més o menys puc arribar a fer i hi ha coses que em costarà més i m'estic plantejant, com que vull fer aquestes coses, si vull fer-les necessitaré ajuda, diferents opcions. Un, muntar un Patreon o alguna cosa semblant en sèrio, per ajudar-me a tirar endavant aquestes coses, perquè, per exemple, tinc clar que un dels formats necessito realment un mini plató. No et diré un gran plató, i tinc la persona que té aquest plató, i la conec, i ho tinc a prop de casa i tal, però necessito uns calés de fondo per fer certes coses, que no és molt car, eh? Hi ha dues opcions. O començo invertint tots els meus calés aquí, cosa que ara mateix no puc per temes personals, o bé m'obro un Patreon o bé començo a buscar empreses que realment vulguin ficar uns calerons, que ja us dic que no és exagerat, però sí que em sembla que hauria de començar a buscar empreses que vulguin patrocinar tal cosa o tal altra. Que per això també us he dit abans que estic buscant la manera de fer-me al meu voltant un equip. Perquè hi ha coses que jo crec que poden funcionar, perquè estan funcionant a tot el món, aquí no s'estan fent, que en català podrien funcionar molt bé, que tinc al cap la gent que podria participar-hi, com es podria plantejar i de més. I és una cosa que li estic donant moltíssimes voltes. En Jau serà el teu equip? Bueno, abans ho he comentat, que amb en Jau tinc pendent fer, no sé quan, un maleïts malparits, no sé si un especial, regular o què, però sí. En Jau, bueno, és que en Jau forma part del meu equip. Clar, jo també m'explico potser una mica malament. O sigui, jo tinc que buscar o m'he d'apanyar, si vull tirar endavant certs projectes, un equip al meu voltant que serà un equip tècnic. I després un altre equip que serà l'equip artístic. A veure, en Jau no el tinc pensat pel meu equip tècnic, però sí pel meu equip artístic. Ja sabeu que, bueno, l'any passat el vaig convidar a que participés aquí a l'acústica, perquè és, ja sabeu que jo, en Jau, l'estimo love, i vull que participi en les coses que faig i de més. Però ell seria equip artístic, no seria equip tècnic. I m'he de muntar primer un equip tècnic al meu voltant, que cregui en els mateixos projectes, o que vulguem emprendre projectes junts, que és una mica el que faig amb el Ceba Negra, no? El Ceba Negra som tres persones, en Franxo, en Xavi i jo, i som un equip tècnic que tirem endavant un projecte. Però
El Sabrià ara mateix estem veient que ha crescut i cada vegada necessitem més gent al nostre voltant per tirar endavant el projecte. Doncs el que dic que ja no només sigui el ceba negre, sinó tenir un equip de gent al voltant per acabar de fent altres coses. I és una cosa que li estic donant voltes. Quan vegi que puc tenir aquest equip, que no vol dir flipar-me i tenir 20 persones al meu voltant, sinó pot ser una, dues persones al meu voltant per començar, provar coses, que tiri endavant, anar creixent, en cas que es pugui, i si no, estancar-nos i fer el que ens agradi. Però sí, tinc molt clar que hi ha coses que vull fer que jo sol no puc arribar-hi i que necessitaré gent. Fins i tot, i això ho puc dir públicament, no diré nom ni el projecte, he creat un projecte pensat, no diré completament, però sí molt tancat, i aquest projecte l'he agafat i l'he donat a una persona. I li he dit, aquest projecte crec que encaixa amb tu, jo no tinc el temps per fer-ho, però sé que el projecte aquest funcionarà. I ho tinc claríssim, que funcionarà i funcionarà molt bé. Molt. Però tinc clar que jo no puc invertir tot el temps que necessita aquest projecte. I li he passat a una persona. Sense demanar absolutament res a canvi. Dic, mira, m'havia de treure al cap aquest projecte, te'l passo. I a partir d'aquí, modifica el canvi, el tal, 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 el que tu vulguis, però jo crec que el projecte en si, com l'he definit, funcionarà. I li he passat a aquesta persona. Perquè el projecte, tenia ganes de fer-lo, però vaig ser realista, vaig dir, és que no puc. Per temps, no puc. Però la persona que li he passat, si és que l'acaba fent, jo crec que és que ho petarà. Perquè a sobre crec que és la persona indicada per fer-ho. I crec que ho petarà. I si acaba passant, ja veureu que funcionarà. I és que funcionarà i serà bastant sonat. I crec molt en aquest projecte i en la persona que l'ha agafat. O sigui que ja veureu. Si tira endavant, ja, quan hagi tirat endavant, us diré, sabeu què us havia dit? Doncs és això. Doncs això, que ara mateix estic amb moltes idees al cap, tinc propostes ja amunt de la taula, a partir del setembre, octubre, ja tinc coses laborals tancades, o sigui que ara, a partir d'ara, és acabar juliol, agafar-me les vacances de l'agost de desconnexió total, per cert, he de mirar si fem alguna escapada per l'agost. M'aniria bé agafar-me uns 4 dies de desconnexió en algun lloc. Doncs ho miraré. I què més comentar-vos? Res més. Crec que ja portem una hora. Ha sigut directe improvisat. Tampoc volia buscar res en concret. Volia parlar-vos de molts temes que em fan gràcia, que em ronden pel camp. Volia buidar una mica el pub. M'ha servit per buidar el pub, o sigui que no demano més. Gràcies per ser-hi, per estar aquí, per comentar, bla, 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 tots els que us heu passat. Espero que tot el que us he comentat, no sé, us faci, no diré hype, però sí que us faci un somriure de, hòstia, hi ha noves coses en camí, hi ha noves coses en camí, ens ho passarem de puta mare, això és una cosa que tinc claríssim, ens ho passarem de puta mare, i que res més, que gràcies per ser-hi, intentaré ja a partir de setembre ser molt regular. Això no vol dir que fins setembre no faci algun directe, faci alguna cosa, vale? Aquí estaré. I ja està, d'acord? Vinga, doncs res. Merci per tot, porteu-vos molt i molt bé. Ens veiem ben, ben, ben aviat. Apa-siau.